bé, primer de tot, moltes gràcies a tothom per haver vingut aquí. Voldríem començar fent un petit recordatori. Com bé sabeu, avui s'ha celebrat el judici pel cas del Guillem i de resta d'encausats, però aquest procés va començar ja fa més d'un any, en una jornada de mobilitzacions en la que molts joves van sortir al carrer per protestar contra la sentència del Tribunal Suprem contra la causa de l'octubre. Unes mobilitzacions que, com bé sabem, l'única resposta que van rebre van ser la d'una actuació policial completament desmesurada i desproporcionada, en la que la brutalitat policial va estar a ordre del dia. Tot i que bé, també creiem que no cal fer molt més recordatori, perquè crec que tant vosaltres com tota la gent que ens veu des de casa ja ha vist les imatges de la detenció del Guillem. Unes imatges en què es veu com fins a 8 policies el detenen, seient-se a sobre i l'apallissen quan el Guillem no estava fent res, absolutament res. L'única cosa que estava fent era estar sentat al terra com tants altres joves que estaven just en aquell moment. També volem explicar que en aquest cas la detenció va ser per part de la Policia Nacional, però veiem com als Mossos d'Esquadra la tònica diària és la mateixa. És una tònica de repressió, de detencions arbitràries, de brutalitat i amb tota mena, amb qualsevol impunitat. A partir d'aquí, tenim molt clar que la repressió, vingui d'on vingui, té un objectiu molt clar, que és anar i atemorir a tots aquells que s'atreveixen a alçar la veu i anar contra l'ordre establert. Perquè la repressió, volem recordar, és política i la repressió és col·lectiva i va molt més enllà de les simples encausades i té un efecte a molta altra gent. Com us podeu imaginar, té un efecte claríssim en la família, en els amics, en l'entorn, però també té un efecte claríssim en tota la resta de societat. Perquè el que ens està demostrant això d'avui, que l'objectiu no és cap altre que enviar un missatge molt clar. Enviar un missatge a tothom que vegi aquestes imatges i el vídeo de detenció. I és que si surts al carrer, el que rebrà seran cops, el que rebrà seran detencions, i el que rebrà seran mutilacions, com tots aquests joves que han perdut els ulls en les protestes contra les sentències, però també les protestes del Pablo Hasél i en moltes altres des de fa masses anys. I això no ho podem permetre. I és que si la repressió és col·lectiva, nosaltres també la gestionarem de forma col·lectiva. I per això ho hem fet des del grup de suport, tant el del Guillem com el de molts altres. I com a grup de suport hem estat i sempre seguirem estant al costat del Guillem, de l'entorn i de la seva família. I de la mateixa manera seguirem organitzats tant temps com faci falta. Perquè això l'únic que han aconseguit no és atemoritzar-nos, sinó que han aconseguit és carregar-nos de raons. Perquè tenim molt clar que qui té raó som nosaltres i que seguirem lluitant i defensant els nostres drets. Perquè ja no és una opció, és una obligació. I com a tal hem de seguir al carrer al peu del canó, i així ens hi trobaran.